Estoy harto de tener que volver a estudiar valenciano para sacarme el C1. Tengo la sensación de pasarme la vida estudiando valenciano. Tranquil, no et facis mala sang. Tinc la solució al teu problema. Dudo que puedas ayudarme porque estoy muy desanimado. ¿Quién eres? Clar que et puc ajudar. Soc la gata lletra ferida i el meu nom és Olivia. Estic ací perquè et pugues reconciliar amb el valencià i aproves l'examen del C1 i C2 de la Junta Qualificadora en l'Escola Oficial d'Idiomes o la CIA Cova. Soc conscient que l'estudies per aconseguir el certificat i que no ho fas per plaer, però et sorprendria com és de bonica i interessant aquesta llengua si l'estudiares des d'una perspectiva humanista, empàtica i tutoritzada. Els cursos del C1 i C2 que t'oferís són online, enfocats a demandes específiques de les entitats examinadores i adaptats a les teves necessitats i al teu temps. Me gusta lo que me estás contando. ¿Podrías darme un poco más de información, gata lletra ferida? Pren nota. Aquests programes són individuals o grupals i t'ajudaran a reforçar els punts febles adquirint destreses, habilitats i estratègies per aprovar l'examen amb una metodologia que es basa en el compromís i un seguiment acadèmic tutoritzat i molta empatia. ¿Y cuánto dura cada curso? Pots triar. Hi ha programes més llargs, més curts, de caràcter intensiu o exclusivament orals. Perdràs la vergonya a parlar en valencià i guanyaràs confiança. Aprèn d'una manera totalment diferent. Ya me has convencido, gata lletra ferida. ¿Cómo me puedo inscribir? Inscriu-te a la pàgina web www.lagatalletraferida.com. I ara, vine a casa i coneixeràs la gata lletra ferida de prop.